M'agrada veure altres vides, altres cases, altres maneres de passar el cap de setmana. M'agrada ser el convidat. Aquest cap de setmana el passaré a casa de Xavier Gabriel, el rei de la loteria. És un dels grans emprenedors de Catalunya. Un milionari que no va néixer ric. Un home de sort que no ha volgut marxar mai del seu poble. Ni 8 mandolines ben rostides n'haurien pogut. Bueno, aviam, primer jo no sé qui és vostè. Val. No sé què pretén. Re dolent. Només volia dir-li que me'n vaig a sort. Bueno, i vale, i què? I quants anys té, Joaquim? Ui, sabia si ho diria. Vostè en deu tenir 80. I 80. Quants? I 15 més. 95. 95 anys, 15. Sí, sí, jo sí, no estic nascut, 1914. Vaig a sort. Sort ho coneix, no? No, jo me'n vaig a sort. Ah, que va a sort. Sí. Vaig a veure'm el de la loteria. Ah. El coneix? Ah, sí. No el coneix. Me'n vaig a veure, em vaig a passar un cap de setmana amb el de la loteria. Bueno. Què vol dir, bueno? No el coneixes? Doncs ja el coneixes. És un bon xicot. Home, ha fet un imperi, eh? És un imperi. No compro mai loteria de sort. Per què? Perquè no, perquè no m'agrada el seu tarannà des de que li han tocat tants diners. I si has d'anar a la lluna, vigin bé. Després no tornaràs a baixar. Em pensava que al Pallars només hi trobaria admiració i em sorprèn el recel d'algunes persones. Tinc un cap de setmana per descobrir els misteris de l'èxit de Xavier Gabriel i com ho han paït els seus veïns. M'ha convidat a casa seva, una cosa que ha fet amb molt, molt poques persones. You can rely on me, honey. You can combine anything you want. I'll be around. Bon dia. Molt bé. Saps que m'imaginava una altra cosa? Què? M'imaginava, no sé, et feia que viuries en una torre fora del poble. No, s'ha d'estar integrat al mig del poble, amb tots els teus veïns, estàs molt millor. Ja has viscut sempre aquí, o...? Sí, vaig viure fins que em vaig casar a casa dels meus pares i ara porto aquí com 25 anys. Molt bé. Sí, anem cap amunt? Sí. Aquesta és l'habitació dels convidats? No, aquesta és l'habitació dels amics. Ah, dels amics. Sí. Molt bé, molt bé. Doncs escolta, estaré fantàstic aquí. T'ensenyo. Aquí tens l'armari i... Perfecte. Aquí tens el bany. Ah, molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs escolta, doncs, si et sembla, desfaig les coses i de seguida em poso les teves mans. Pues no les desfaigues perquè... Què vol dir que no? No, que ara m'ho anem volant ja. Sí? Sí, marxem. Marxem a on? No, marxem. Tinc una sorpresa preparada. Però què feu amb aquest helicòpter? Tu ets el pilot? Hola, Albert Dom. Aritz. La meva vida a les teves mans. Sí. Molt bé, doncs quan vulguis. On anem? Demanaré al Xavi. No ho sé. Això és un misteri, no? On anem, Xavi? Última vegada. A l'helicòpter. Podries prendre les coses, per favor? Però vinga. No sé on estàs. Va, molt bé. Mama, take this badge off of me. Armando Rampas. Have your attention, please. May I have your attention? It's getting dark to see. I feel I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Si et passa tu, Xavi, però jo veient Catalunya com avui, des de l'aire, em sembla més petita.
Està com una molt gran... Una gran frase, eh? Una petita gran frase, aquesta. M'encanta. Molt bé. Vinga. Bueno, Xavi, em pots explicar on m'has portat? Aquí hi ha unes bodegues que són les millors que hi ha al món. I quina relació... O sigui, a veure, va, molt bé, molt bé. Per tant, soc, soc a Somontano. Somontano. Són unes bodegues de vi. Fantàstiques. Hem vingut amb helicòpter. Extraordinari. Però em queda un misteri més dels molts que tens tu, que és quina relació tens tu amb unes bodegues de vi a Somontano? Pues la relació és de que cada any m'agrada fer algo i aquest any tocava fer un bon vi. Uh-huh. I vaig vindre aquí perquè Irius, per mi, és un vi extraordinari. Hem fet un vi Equitge Irius. I serà... bueno, és... O sigui, hi ha el vi Xavier Gabriel, aquest any. No, IG, que són les teves inicials. Irius, que és la millor collita que va haver, segons els enòlegs, el 2004 a Espanya. Uh-huh. You said that you've never been, but all the things that you'd seen... Com molts personatges coneguts, Xavier Gabriel també ha volgut tenir el seu propi vi. El rei del màrqueting ha vist clar que avui dia, si no tens un vi, no ets ningú. I per ensenyar-me'l, ha llogat un helicòpter expressament per anar i tornar de sort a Somontano i ha fet venir l'amo de les bodegues des de Logroño. Bueno, nen. Bueno. Moltes gràcies, eh? Sí. Vinga. Bueno, espectacular, eh? Sí. Tu t'agrada quedar-te amb la gent, no? Si et quedes amb la gent, en definitiva, el que pretens no és quedar-te amb la gent, sinó lograr que la gent no t'olvidi, que és molt diferent. No, no, evidentment, evidentment. Xavier Gabriel em desconcerta. M'explica que no té estudis, però que ho ha provat tot per fer fortuna en els negocis. A més de la loteria, s'ha dedicat al màrqueting, a la publicitat, a l'hostaleria i als esports d'aventura. Ara té 52 anys i pel camí s'ha arruïnat dues vegades. Xavi, tu t'hi pots passar hores, no, pescant? Sí, realment és algo molt bonic. Pots estar 3 hores tranquil·lament i tindre ganes de tornar a la tarda i l'endemà. És curiós, eh? Com hi ha aficions que algú les disfruta tant i, hosti, a mi em fots 3 hores aquí i... No tinc paciència. Jo et poso, no 3 hores, mitja hora aquí, et faig treure una truita i l'endemà, quan me n'arribo, ja et trobo aquí. No. Segur, no. Segur, perquè... No. Sí, perquè tots els esports... Què voldries, fer com en Franco, que li posaven les truites perquè les pesqués? Realment li posaven les truites i, a més, estaven mortes. I no era capaç de distinguir una truita d'un salmó, si era viu o si com estava. Jo crec que tu sí que estaries capacitat per saber que no la truita penses, eh? Fa disfrutar i molt cada vegada que et piqui. No soc gaire de riu, jo. Tu ara no pesques per això cada setmana, no? M'agradaria pescar cada setmana i 3 o 4 vegades a la setmana. El problema és que, bueno, les coses van passant. Jo crec que les etapes de la vida, els 20 anys és una, els 30 una altra, els 40 una altra. Sí, tu havies pescat més de jove, diguem. Moltíssim. A tu t'agrada que et defineixin com un home fet a si mateix? Bueno, la veritat és que... Em diuen moltes coses, llavors, pues sí, pues la veritat és que m'he tingut que fer a mi mateix. És un dels orgulls que deus portar, no? O no? Un dels orgulls que porto és sapiguem aixecar cada vegada que caic. I has caigut alguna vegada a la teva vida, no? Sí? Sí, a part de caure, a vegades et fan una espenta. Però caure vol dir arruïnar-se? Per exemple. Sí, el que passa que la situació... que visquiva aquí al poble i la situació dels meus pares pues, m'han permès simular-ho molt bé. Simular-ho molt bé vol dir fer com si no et passés res, per molt que t'estigui passant. Oh, it's a mystery to me. We have a greed. Which we have agreed. You think
have to want more than you need. Until you have la primera, eh? Hosti. Avui passem gana, eh, Xavi? No, bé, una truita, no, per dos? Bueno, però si només n'hem tret una, porto patates. Ah, portes patates. Això és indispensable. No, és que, a més a més, veig que hi ha una truita i una cadira. O sigui, no, si algú es queda la cadira i algú es queda la truita. No, com ho fem, això? Els invitats se senten. Vale. I els anfitrions mengen, no? Bueno, no, no, menjar menjarem tots dos, eh? Va. Doncs quan vulgui, em pot servir, eh? Ja ens falten les patates. Quina imatge, per favor. Aquí. Bueno, fantàstic. Ja, tu què, on seuràs, tu, Xavi? Aquí. Bé, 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 no, la truita està intacta, no pateixis, no pateixis. No, no, si no pateixo. No pateixis per la truita que està intacta. No pateixo. You're crazy breed. I hope you're not lonely without me. Jo és dels millors truites que he menjat, eh? És que no te canvi, no, no. A vegades... Però això tu creus... Creus perquè la truita és del Pallars o és per aquesta brasa? És per l'ambient, per la tranquil·litat, per el que respires, pel soroll del riu. Perquè saps que també no n'hi ha molt, i llavors també la trobes, el poc que hi ha també ho trobes millor. No, el que passa és que aquí no vinc del Camaracó, ara. Ho has fet tu, i ho disfrutes tu. Bueno, és dels pocs menjars que s'ha fet, eh? Però ens surt bo, eh? Society, crazy Andy, I hope you're not lonely. Després de dinar, és el primer moment que em quedo sol. Li estan fent una entrevista. Em diu que les té totes comptades. Aquesta és la que fa 5.500. Mentrestant, me'n vaig a veure algú que el coneix molt bé. Han fet negoci junts i és un dels grans i pocs amics que Xavier Gabriel té sort. Expliqui'm com és el Xavier Gabriel. Bé, és un personatge especial. O sigui, és difícil d'explicar ben bé com és, però que sí que és capaç de fer qualsevol cosa i tirar-la endavant i el més inverosímil. Però hi pot haver gent aquí sort, bastanta gent inclús, que no li donen la importància que se li tindria que donar i no li volen reconèixer. Jo he notat això, un recel, sí, de bona part del poble que va ser Gabriel. Com se l'explica? Pues, bueno, potser ha degut que ell també és un personatge especial. És una raó. Però per poc que estigués connectat amb el tema del turisme, dius, hòstia, és que la Bruixa d'Or ha sigut un revulsiu per sort. Això pot passar també perquè en un poble sempre hi ha moltes enveges, diguem, i aquell que destaca és mal vist. Sí, nadie es profeta en su tierra, evidentment. Però el Xavi, aquestes coses se'ls pren com una cosa, com un problema seu. Mira malament que s'ha cregut, no sé què, escolta. I algunes vegades li he dit, escolta, deixa-ho estar, deixa'ls fer la gent, que vagin la seva vida. Mig segle fa que pel món vaig caminar que caminar per escabrós viarany per el gran riu de la vida. Ara ja sé que a Xavier Gabriel li preocupa el que pensin d'ell. I és que en un lloc tan petit com aquest no deu ser fàcil ser el més ric del poble. Aquesta era la casa de casa teva o no? Sí. Viviu aquí? Aquí, jo vaig néixer en aquesta habitació d'aquí. Que bo. Que o sigui, vas néixer a casa. Vaig néixer a casa. I vaig néixer així. Què vol dir així? Perquè havia de ser bon tio. Sí, home, com vols néixer així? Sèrio? Sí, sí, és veritat. La gent no neix així. No, però sí. Una barca va pel riu, d'una riba a l'altra riba. Fa cara de segador, la barquera que la guia. Qui es deixa embarcar... O sigui, ell et va casar a tu? Sí. Però tu pots casar? Sí, perquè feia de jutge de pau. Sí, vaig estar com 24 anys o 28 anys, molts anys, fent de jutge de pau. I... O sigui, que has casat amb molta gent. Sí, i a més de manera divertida. Es casava i les ho passava bé. Perquè... Bueno, ara que m'ho expliquis, això, què vol dir de manera divertida? Allà a la piscina de l'hotel. A la piscina de l'hotel? No, i a dintre el riu havíem casat gent. Ah, bueno, i a dintre el riu hi hem fet una bona. La comprovació, quants anys fa d'això, que et va casar? Ui, ara en 3... Quants anys fa? 17. 17. Continues casada?
No. Outside there's a boxcar waiting. Outside. Arribem a l'administració de loteria, a la botiga, que diu el Xavier Gabriel. Tot l'imperi de la Bruixa d'Or té la base en aquesta petita oficina. La porta la seva dona. La meva Rosa. Què tal? Hola, com ha anat? Bé. Què tal? Encantada de conèixer. Encantat. Quant temps porteu junts, vosaltres? Pues 29 anys casats i 34 junts. Què, des dels 10 o des de... Des dels 15, 16. Des dels 15 anys? Sí, 16. Sí. I el bo és no solament haver aconseguit això, sinó... No, treballar junts. Treballar junts. Sí. Aquest vespre, a casa, tinc ganes de parlar tranquil·lament amb ella. Tothom me n'ha dit meravelles. Abans, però, vull conèixer el secret de l'èxit d'aquest negoci. Quin percentatge de loteria veneu per internet i quin veneu aquí a la finestra? Pues aquest any ha sigut 84,6% per internet i la resta per ventanilla. Així és curiós que la gent es quede parada de veure els cues que fem, però realment aquí a dintre, mentre a fora hi ha aquestes cues tan impressionants, aquí dintre els pedidors entren a milers. Per tant, de cada 10 dècims que vens, 8 i mig estan venuts per internet i només un i mig aquí a la finestra. Quants dècims has venut aquest any? O quanta gent, no sé si pots saber això exactament, quanta gent tenia loteria de Nadal? Si comptem les participacions i tot, pot passar de 10 milions de persones que tenen loteria de sort. Això és una satisfacció. 10 milions de persones vol dir que un de cada 4 espanyols per Nadal tenia loteria de sort. Sí, tinguem en compte que un de cada 4 és un nen, per tant, és un de cada 3. Quants números hi ha al bombo, al sorteig de Nadal? 85.000. 85.000. Dels quals, quants en tenies tu, d'aquests 85.000? 13.664. I woke up to the sound of German hip-hop. Avui estic sol en aquesta vorera, però qualsevol dissabte de tardor hi poden passar entre 4.000 i 5.000 persones. Això vol dir que qui li ha tocat la loteria de veritat és a ell. Ho vaig comprovar fa uns dies. Saps que ets l'últim de la fila? Sí, això diuen, això sembla. Saps quan ha tardat el primer? No m'ho diguis. Ara m'ho ha dit. No, mira que no m'ho diguis. Una hora i quart. Et quedes o te'n vas? Jo em quedo, jo em quedo. Però una hora i quart, no tens res millor a fer? Venim de Girona, tu. Yo vengo de la mejor tierra del mundo. Què és? Alicante. Alicante. La millor terreta del món. I tu d'on vens? Yo de Madrid. ¿De Madrid vienes? Sí, ¿sí o no? Sí, sí, de Madrid. Tenem el dinero. Tiene que ver. Aquí no se puede pagar con tarjeta, ¿eh? ¿Has dormido esta noche? No. No ha dado tiempo. Que va a tocar este año aquí. Clar, però aquí venen 14.000 números diferents. Bueno, qui li diu que serà el seu? No lo sé todavía, pero estoy seguro que me va a tocar a mí. El año pasado fue la primera vez que vine y me tocó 100 euros. Y estoy muy contento. Y vendo a 30, sin cola. D'on són vostès? De Torroella de Montgrí. De Torroella de Montgrí. Sí. Bona terra. De l'Armentera. Tinc una amiga que... Ja, amb quan hi ha? Aquí també? No, doncs jo els he de veure. Jo no me'n vaig d'aquí. Toqui a veure si són. Que toqui, no vols tocar tu? Ara ja està molt pensit, això, eh? Vostè dirà prou. Poder seràs tu que diràs prou, eh? Que jo fa 10 anys que no han tocat això, eh? No, només la punteta. Home, la punteta la voldria veure jo. Ai, tant el flamenco, eh? La punteta, però ell ve. I ara tocarà la... Però això... Però això és la Bruixa d'Or, és el Molino. Tu portes els números de tota aquesta gent? De tots, 50 números. A veure. No, això no s'obre. No, això és caixa forta. Home, sí. Mira. Conxita. Saps el que m'han ensenyat allà dins?
I el que no m'ha ensenyat vostè? Jo sé el que no m'ha ensenyat vostè. Ara què hi porta, els números, aquí dins? Ara ja no hi porto res. Res. Bueno, sí, encara hi ha algun... Ara ensenyi'm el número. Ara el número sí que m'ho pot ensenyar. Conxita, bon viatge. Visco a Manresa. Sort. Gràcies, guapo. I ens veiem. Fica la mà aquí. El cor. El cor, que em toqui el cor. Ai, per... Després de 10 hores de voltar amunt i avall, per fi em deixa tornar a entrar a casa. Ara és quan he d'aprofitar per conèixer tot el que pugui del Gabriel més íntim. Ara tenia ganes d'estar a casa, Xavi? És que s'està molt bé a casa. Veig que estàs llegint les memòries de Pujol, que és el primer tom, el segon? Quin és aquest? Aquest és el segon. El segon. M'he d'imaginar que llegeixes molt? Pues t'has d'imaginar... És que és curiós, perquè... Saps com vaig començar a acostumar-me a llegir? Perquè no havia llegit mai. Pues de fa 7 o 8 anys em vaig posar a escriure un llibre. I quan el vaig tindre acabat, pues el vaig portar, els va encantar el que havia escrit, el van publicar i encara se n'està venent ara. I he tingut moltes felicitacions. Llavors vaig dir... Ja ens heu entès. És a dir, tu vas escriure un llibre sense haver-ne llegit cap? Correcte. Mai havia llegit un llibre. O sigui, tu no tens estudis? No. No vaig acabar ni el batxiller. I a vegades, quan parles amb universitaris, et sents una mica amb inferioritat perquè tu no has estudiat, perquè tu no has fet carrera? No, aquesta és la primera norma. Ningú s'ha de sentir inferior a un altre. Hosti, bueno, amb això no has guanyat, eh? Amb això no ets el millor. On n'has après? Home, això són molts anys d'institut. Em porta a la bodega, el lloc preferit de casa seva. És com el seu petit museu, un refugi a dins del refugi. I si haguessis de triar alguna ampolla que per tu té algun significat especial? Sigui pel que hi ha dins o pels records que et porta, eh? Aquesta em porta molts records. Perquè aquesta me la van regalar a Bilbao. De l'any 59? Sí, l'any que va néixer la Rosa. Aquesta és de... La puc agafar? Sí, home, i tant. Aquesta de l'any que va néixer. Però això, si ho obríssim, tu creus que seria bo? Seria boníssim. Va ser un any molt bo, el 57. Pensa que el 57 va ser el primer any que es va televisar un sorteig de loteria. No m'ho puc creure. Sí, eh? I don't care if Monday's blue, Tuesday's gray and Wednesday too, Thursday I don't care about you, it's Friday, I'm in love. I a Guijuelo... Sí? Ara em van avisar que em volien donar el jamón d'oro. El jamón d'oro és un símbol... Per quins mèrits? Menjar-ne molt? No, perquè d'alguna manera els fa gràcia també que vagi a l'espai i van sortir ells i van dir, ostres, un tio que li agrada el pernil i tal nostre d'aquesta manera, doncs que... No et deixarien emportar-te un pernil a l'espai? No sé si em deixarien, però ho intentaré. Aquesta nit soparem tota la família Gabriel junts. La Rosa, en Xavier i en Xavi Xic, el seu fill. Té 26 anys, és pilot d'avions i estima el seu pare. Però, sobretot, l'admira. Rosa, abans em comentaves que esteu junts des dels 15 anys. Bueno, amb 16. 16, 15, 16 anys. Tu te'n recordes com us vau conèixer? Pues... així, en una discoteca... que és l'única que hi havia, a Rialb. Tu ets de Rialb. I ja va ser allò amor a primera vista? Sí. Com va anar? Explica'm aquella nit. Oh!
Bueno, al primer moment no li vaig fer massa cas, eh? Em vaig passar una mica bé. Tothom passa de mi. Això és bon senyal, no? Si passes d'algú sí. Vol dir que t'interessa, no? Sí, sí. I bueno, a partir d'allí, doncs, entre ell es va introduir amb el grup d'amigues meues. Mm-hmm. Totes es pensaven que anaven per elles. I al final va aconseguir pues, que anessin junts. Ell té pinta de ser constant, eh? No? De si vol una cosa... No... Sí, sí. Fins o sigui, que no l'ha aconseguit, no va bé. No li va ser fàcil, per tant. Una mica difícil. Una mica difícil. Clar, moltes vegades el que passa... A veure, ara ja és, jo crec que és un miracle, ara ja, no? Les parelles que aguanten... I a més, quan hi ha canvis de vida tan forts com, sí. com el vostre, diguem, no? Com el del Xavier, diguem, allò que de cop i volta t'arriba un esclat de popularitat, d'èxit, de diners, de fama, etc, de tot el que vulguis, no? Moltes vegades es canvia de vida i es canvia de dona. Sí. A tu t'ha fet patir això en algun moment? No, gens, en absolut. I mira que ell viatja molt, però també és una persona que li agrada estar a casa. Quan marxa és perquè no pot prescindir. Mm-hmm. Després també és una persona molt detallista. Ell sempre que marxa, sempre t'apareix amb alguna sorpresa, sigui el que sigui. Avui em deien molts... És que... Ell és un boig, és un visionari, no? És un il·luminat, té idees, no sé què. Tu creus que la teva mare és la que, sí, la que el fa tocar de peus a terra? Però el millor de tot és que en situacions complicades i difícils, pues ella és quan més l'ha apoyat i quan més junts han estat. I això, a part de bonic, és fonamental. Uh-huh. A veure, jo l'intento pues això, frenar-lo una miqueta, però és impossible, perquè ell quan té una idea... La bèstia no es pot frenar, no? És allò, i te li dona la volta com sigui, eh? Uh-huh. Vull dir, te ho fa veure com ell vol. Uh-huh. I això... Sí, que al final s'acaba sortint bastant s'acaba amb la sortint seva. S'acaba sortint amb la seva totalment, no bastant, uh-huh. totalment. Deixo pare i fill jugant al billar i me'n vaig a la que serà la meva habitació per un dia. Demà al matí he de trobar un parell d'hores per parlar de Xavier Gabriel amb més gent de sort i, sobretot, he de demanar-li a ell com viu aquesta relació amb el seu poble. Bon dia, Xavi. Hola. Tal? Què? Anava a buscar el diari. Va't bé? Sí, molt bé, molt bé. Dormi com un nen aquesta nit. Què fas? Pues estic preparant el cotxe, anirem a donar la volta. Et sembla? Aquest deu ser el... No, no, perfecte. Aquest deu ser el cotxe que treus quan et troca la grossa, no? Sí. És... L'he tret diverses vegades. I la veritat és que agrada molt. I m'ho serveix així per... I funciona encara? No, i tant que sí. Ara ho veuràs. Doncs, vaig a buscar els diaris, esmorzar alguna cosa. No et preocupis, jo et passo a buscar. Ah, em passes a buscar tu? Sí, home. Molt bé, doncs ens veiem d'aquí una estona. Vinga, cuida't. Fins ara. Adéu. Perdo la por, però em tremola el pols. Qüestió d'orgull. Ahir amb helicòpter i avui amb biscúter. Una altra excentricitat de Xavier Gabriel. No sé si les disfruta o si les fa perquè constantment parlin d'ell. Em sembla que vol i dol. No li agraden els números, però els ha de fer si vol que li surtin els números. Comissària sobre ni un pam de net. Em fa riure, perdó. És autèntic. I el cinturón? No, aquest està permès per anar sense cinturón. Bueno, doncs... Som-hi. Si tu portes aquest cotxe, si vas amb scooter, tothom et mira. Tu portes bé que et miri tothom? Arriba un moment que no veus si et mira. Em sembla que un dia em vas dir que per ser important a la vida
havies d'aparentar que eres important, també. No em queda clar si tu ets excèntric o si te'l fas, l'excèntric. Jo diria que te'l feia bastant bé. I am a passenger. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky. Over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. Sembla que ja treu fum per tot arreu, tio. Avui no. Molt bé. Per què m'has portat fins aquí? Perquè aquí hi ha un altre bon projecte que seria bo també portar a terme. El castell de la Bruixa d'Or. El castell de la Bruixa d'Or? Sí. Això que és com un parc d'atraccions? Com un parc temàtic, però amb, no amb les gastos que té un parc temàtic. Però amb quin reclam? És a dir, què hi hauria dins el castell de la Bruixa? Pues, a part de tot el merchandising de la Bruixa, que és molt ampli, i poder comprar la loteria, tots tindrin un motiu per visitar un castell que seria tal com ho va fer la Bruixa al seu moment, visitar on dormia, on jugava, què feia. I aquest projecte que m'expliques és el que et motiva més ara mateix, Xavier? No, jo crec que el que més em motiva en aquest moment és l'acció social, ajudar els que més ho necessiten, i estem fent coses molt guapes i és el que ens omple plenament d'orgull i de satisfacció. Tenim 350 ara per ara per la samarreta del Víctor Valdés. 400. Fa temps que segueixo Xavier Gabriel per saber més coses d'ell. El vaig acompanyar a un acte de la seva fundació i em va tornar a desconcertar. Em va sorprendre que donés 70.000 euros a un nen malalt que no coneixia de res. I encara em va sorprendre més que un venedor de loteria relacionés de tu a tu amb Joan Laporta i Johan Cruyff. Yo creo que está muy bien que gente que tiene ideas nuevas, positivas, con el afán de apoyar, de ayudar algo a alguien, siempre estamos al lado de participar de qualque manera. De fet, amb el Xavier ens vam conèixer precisament un dia en el que parlàvem d'aquesta problemàtica d'aquest barrec, d'aquest noi, i a partir d'allà va començar també, per altra banda, la bona relació i la cooperació que hi ha entre la Bruixa d'Hort i el Futbol Club Barcelona. El preu de sortida són 300 euros. Parlem d'Andrés Iniesta. Don Andrés. Perquè ara ja s'ha sortit Don Andrés. 300 euros de sortida per la samarreta de l'Andrés. 300. 300. 450. 500. 550. 600 euros a les 3. Adjudicada la samarreta d'Andrés Iniesta. Molt bé. Lluitant, eh? Softly soaring through my atmosphere. I aquesta feina, aquesta fundació, et fa sentir-te més bé o et fa quedar més bé? No, aquestes coses, si realment no les sents, jo crec que no les pots arribar a fer de la manera que les fem. Nosaltres has de pensar que hem arribat a donar més del que en un moment donat per pressupostos podíem. Ahir em deies... És que fins i tot, diu, fixa't si desconfien de mi, que hi ha gent que pensa que això ho faig, però no sé per què em deies, no? Que et deien, sí, però és que... Perquè si ho feies per pagar menys impostos, sí, per netejar la consciència, no sé, pel que sigui, no? No, la consciència sempre l'he tingut molt clara i molt neta. Una altra cosa és que m'he equivocat, i evidentment no solament m'he equivocat, seguiré equivocant-me, inclús a l'hora de donar, inclús a l'hora de prendre la decisió, que un o altre l'ha de prendre. De dir, té aquest nen més preferència que l'altre? Si haguessis de dir un error a la teva vida, l'error de Xavier Gabriel, quin seria? El meu error és pensar que a vegades ho havia fet tot bé. El meu error és
intentar ser senzill i no aconseguir-ho. Això em fa enrabiar molt. Tu vols ser senzill. El que passa que a vegades de la manera que ho transmets, de la manera que la gent està a vegades com amb retaguàrdia. Tu has sigut espontani i se t'ha interpretat tan malament que pitjor no pot ser. Don't you know that l'home que aconsegueix tot el que es proposa diu que el seu error és no saber mostrar-se senzill amb els seus veïns. No ho té fàcil. No és el mateix un personatge com ell als Estats Units que a Catalunya. A Barcelona, que sort. Com és que encara continua vivint aquí? Qui li ha donat més aquí? En Xavier Gabriel, sort? O sort amb el Xavier Gabriel? Sí, sort amb ell no li ha donat res. És ell el que ha tirat endavant. Perquè sort hi ha hagut molta gent que més aviat tenen celos. Jo trobo que és un noi que, mira, que s'ha pogut tirar endavant perquè s'ha pogut fer molta propaganda. Però és que tothom diu que ja que ell es fa tanta cosa per sort... I per sort no fa res. Ell per sort no fa res? Què hauria de fer? Doncs mira, hi ha moltes coses. Hi ha molts carrers per arreglar, hi ha coses per... moltes coses... Però això no ho ha de fer l'Ajuntament. No, no, però és que ell, com que diu que farà pujar l'aigua del riu per amunt... Ai, això no ho havia dit. Vostè creu que li ha donat més el poble de sort amb en Xavier Gabriel o en Xavier Gabriel al poble de sort? Qui és en Xavier Gabriel? El de la bruixa d'or. Ah, el de la bruixa. Qui sap què trobo? Que, parlant amb la gent del poble, que hi ha gent que els hi cau bé i gent que no els hi cau bé. Per això són forasters, que en tenim molts de forasters. I per això no els hi cau ben bé ells. Jo porto 7 mesos aquí, bueno, cadascú... I què se'ns ha dit, tu? No sé, jo veig que bueno, hi ha gent que parla bé, gent que parla malament, gent que està a favor, gent que està en contra, vull dir que... Jo crec que els que tenen negoci tenen que reconèixer que dona molta vida, molta part, restaurants, botigues... Per una banda, sí que realment ha sigut una moguda tot això de la bruixa d'or i tot això, però el personatge, la veritat, és bastant patètic. Per què? Doncs perquè, bueno, més patètic, esperpèntic seria la paraula, no? O sigui, perquè, bueno, ja veieu les declaracions que fa, que si vol fer un telefèric, que si vol fer un castell de la bruixa, que si s'ha crescut i se n'ha anat de l'olla. O sigui, és un personatge bastant especial. Escolti'm, vostè creu que li ha donat més Xavier Gabriel a sort o sort amb el Xavier Gabriel? Esta es una pregunta que no le puedo contestar mucho, porque aquí hay mucha política, es un pueblo muy conflictivo y puede traer problemas en el futuro. No, oye, no, hostia. ¿Por qué le portaría problemas? No, porque, a ver, aquí hay varios bandos, ¿no? Entonces, si estás a favor de uno, perjudiques al otro. Entonces, si usted es algo en la vida, quiere desarrollar algo... le ponen la sanquetilla y no le dejan levantar cabeza. Entonces... Bueno, muchas gracias. Vale, no hay de qué. Encantado. Si sempre vols ser el número 1, has d'entendre que seràs el centre de tots els comentaris, els bons i els dolents. Ara, sort, ja ho he preguntat tot a tothom. Només em queda ell. És la conversa més delicada. Què representa sort per tu? Lo millor. I la prova que treballo aquí i no marxo d'aquí, resisteixo a sortir d'aquí, malgrat la quantitat de quilòmetres que m'obligui a fer el viure aquí. Però és un poble que l'estimo molt, el sento molt. I, a més, no vaig néixer a l'Hospital de Treno de Lleida, vaig néixer a sort. He trobat gent que no et pot veure, gent que no els caus bé. Per què creus que és, això? Jo crec que això és un dret legítim que tenen i que l'han de conservar. Però el problema és que, mentre el conservin, ells es fan mal i jo no me l'entero. I si me l'entero, tant se me'n dona perquè jo continuaré anant endavant. Continuaré fent el màxim pel poble i ells, pues, que es limiten a criticar, parlar malament, que diguin el que vulguin. Però, a pesar de tot, jo els hi portaré sempre un ram de flors del meu jardí. Tu, a vegades, ho passes malament, veient una mala cara o un mirar? Home, si ho detectes, evidentment, et sap greu, perquè penses que estic fent malament, què vols que faig,
Hi ha botigues que jo no he parlat mai, o no m'han volgut parlar mai, i tenen dos dependents i viuen de vendre bruixes. I dius, ostres, com a mínim digue'm adéu, no? Però no. Si hi hagués alguna cosa que tu diguis, hosti, mira, amb això jo crec que és una assignatura pendent que tinc, o amb això m'agradaria millorar-ho... Sí, jo crec que l'assignatura que tinc pendent, sense lloc que dubtes, és alternar més i parlar més amb la gent de sort. Si parlés més, em podria explicar, podria dir, no, això que tu has interpretat així, és així, per aquest motiu. Uh-huh. El que passa que si qualsevol actitud que tens d'aquest tipus la vols veure des d'un punt de vista negativament, llavors t'ha guanyat la partida. Val més que no hi discutisques. Els deixes que pensin, que diguin, que parlin, i tu continua caminant. Acabem el cap de setmana a la piscina de casa seva. Ell se n'anirà a l'espai i jo me'n tornaré amb la sensació que la sort, com totes les monedes, té la cara i té la creu. Fa molts anys que se sent a dir que tu te'n vas a l'espai, però quan hi aniràs a l'espai? Ja hi ha una data? Sense lloc a dubtes, el 2011 anem a l'espai i, a més, hem passat les proves que vam fer a Califòrnia. És curiós perquè la gent ha fet una reducció que és... Xavier Gabriel no se'n va a l'espai, se'n va a la Lluna. Ah, mira, aquest, el que se'n va a la Lluna. No, la gent quan parla busca una referència. I la referència que troba l'espai, evidentment, és la Lluna. Però no vas a la Lluna. No, aquí he de fer la Lluna. El que fas que és anar 15 quilòmetres amunt, no? Si la meva dona em diu que ja estic sempre a la Lluna, perquè vols que hi vagi? No fa falta que hi vagi. Me la conec superbé. Jo crec que l'important és anar a l'espai, creuar la barrera dels astronautes, que està sobre el quilòmetre 76, nosaltres la doblem, on anem al quilòmetre 150-160. M'havia quedat cul, jo. Dic, tu dius que això d'anar a l'espai, a part de l'experiència, és una gran operació de màrqueting. Per què? Bé, a la gent, pel seu natural, quan dius, aquest se'n va a l'espai, se'n va a capritxo. Però no és un capritxo, mira... Qualsevol campanya publicitària per televisió et pot costar 100, 150, 200 vegades més per 3 mesos que la meva. És impressionant. Realment, a vegades ho he dit a la premsa, no? Des de Cristóbal Colón no s'ha fet una campanya tan bona. I no perquè l'hagi fet jo, sinó perquè l'hagi encertat. I estic orgullós, estic satisfet. I crec que un català va crear l'espai... ja és hora. S'ha publicat que et valia 150.000 euros, és això? 150, 180, amb els viatges que fem complementaris i tot, però són 50 milions de pessetes de les antigues. És molt barat, eh? És molt barat. Xavi, a tu com t'agradaria passar la història? Inadvertit. Jo no vull res que no pugui desitjar qualsevol altre via del meu poble. Jo no he fet res. Jo simplement m'he mogut, soc inquiet, i el que demano a tot Catalunya és que quan surti un emprenedor, que se l'apoi, com fan als Estats Units, que potser és l'únic que fan bé, però això ho fan de conya.